Finalment, el punt 9 de l'ordre del dia, que és la proposta de resolució sobre la segona activitat de Mossos d'Esquadra, policies locals i bombers. És una proposta de resolució presentada pel grup parlamentari de Ciutadans, pel grup parlamentari socialista, pel grup parlamentari de Catalunya Sí que es pot, pel grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya i pel grup parlamentari de Candidatura d'Unitat Popular. Per defensar la proposta de resolució tenen la paraula successivament cadascun dels proposants. Per tant, llevat de que no es vulgui fer ús de la paraula, per defensar la proposta de resolució té la paraula... Sí, perdó. No. Per tant, té la paraula el senyor Jean Castel en nom del grup parlamentari de Ciutadans. Gràcies, president. Bé, estem parlant de la llei de segona activitat, una llei que no tenim a dia d'avui, i entenem que lluitar contra la discriminació per raons de diversitat funcional és fonamental, és responsabilitat que ha de tenir també aquest Parlament. Només vull recordar l'última legislatura, aquell acord que va emanar de tots els grups parlamentaris envers aquesta llei de segona activitat, inclús amb una premissa, una premissa que si quedava aturada la legislatura seria un dels temes fonamentals. Bé, vull recordar que a dia d'avui han passat 7 mesos des que tenim govern, continuem allà mateix, continuem, sí, amb moltes reunions, amb moltes propostes, però entenem des d'aquest grup parlamentari que ja seria hora que poséssim fi a raons de pes, a raons que afecten directament a agents que a dia d'avui no només estan patint una diversitat funcional, sinó també agents que no només han patit aquesta diversitat, sinó que no troben sortida. Hi ha altres que per al camí parlarien d'altres cossos policials que també han d'afectar, com és la policia municipal, i sempre em vindrà un agent de la meva província, en aquest cas un policia municipal de Figueres, el mateix que es va quedar per una raó similar sense feina. Dintre de l'evolució i la modernització que també ha de tenir el cos de Mossos d'Esquadra, avui sentíem el conseller i sentint tot el que comportarà aquesta nova llei de policia de Catalunya, també hem de parlar d'evolució dintre del cos, de modernització i també de fer un reflexe també cap a aquesta segona activitat, on tindrem que delimitar i incorporar. Mirin, avui ens presentaven el Pla General de Seguretat de Catalunya i a la seva pàgina 11, quan es parla d'incrementar el prestigi, es fa una petita pinzellada amb un petit pàrraf de la regulació del suport, de com hem d'incloure aquells Mossos d'Esquadra amb incapacitat permanent total. Nosaltres només allà volem englobar tot el que significa la segona activitat, tot el que hem de treballar també per reintroduir i donar plaça i donar llum i donar futur també en aquests Mossos, que també hem de garantitzar aquest futur dintre del cos de Mossos d'Esquadra. Es parlava, el senyor Vilagrassa avui parlava del 112. El 112 pot ser una de les possibilitats, però li vull recordar a tota aquesta comissió, a dintre de Mossos d'Esquadra podem fer una reestructuració on la segona activitat tingui cabuda. Tingui cabuda, doni sortida i dignifiqui a agents que a dia d'avui no només, com deia abans, pateixen aquesta limitació i aquesta diversitat, sinó més enllà tenen efectes ja personals a la seva vida quotidiana, a la seva dignificació, i molts d'ells han caigut també en processos que han tingut que ser assistits per depressions. Quan un Mosso d'Esquadra veu un mur a davant, un mur que a dia d'avui encara no ha pogut saltar donant una sortida i una viabilitat en el seu problema, entenem que també passin per aquest procés, que passin per aquest procés de patiment. Un procés de patiment on veuen que la institució directa, que té la competència directa sobre aquest cos, no hi posa remei.
on venim d'aquella legislatura, com us deia abans, on va quedar aturat amb un compromís de tots. Han passat 7 mesos i continuem fent bullir l'olla. Poder ja seria hora i moment que tots plegats, per responsabilitat parlamentària, poséssim fi, ens assentéssim en una taula. També hi havia hagut, durant tot aquest procés de comunicació, i li vull recordar, senyor Guinó, també, vostè hi era en aquelles reunions, a la sala 10. Encara recordo quan varen adoptar un compromís, també qui seria el govern al cantó de la segona activitat. Compromís que a dia d'avui poder encara no s'ha fet efectiu. Vostè, que és el grup parlamentari que dona suport al govern, també li voldrien demanar al seu grup parlamentari que fes aquest pas de conscienciar en el govern també de que és el moment de buscar la solució. Entenem que tot depèn també i ens diran, i esperem no sentir-ho ara en aquest punt de l'ordre del dia. Entenem que no volem sentir parlar d'un pressupost, perquè no voldria tenir que fer una contrarèplica de per què vostès no aproven el pressupost. Perquè moltes vegades sentim que tot depèn d'un pressupost, però vostès alguna responsabilitat tindran que tenir també quan altres grups poder no el recolzem o posem condicionants que vostès no accepten. No com altres grups que no l'aproven poder per diferències dintre d'una unitat que tenien a l'inici. I ho direm d'una manera molt tranquil·la. En aquest sentit, vull aprofitar, ja que no he tingut oportunitat, hi ha un aclariment bàsic. La paraula prostitució jo li aconsellaria prostituir. Senyor diputat, s'ha de cenyir exclusivament al que està defensant i se li ha esgotat el temps. Se li ha esgotat el temps. Moltes gràcies. En nom del grup parlamentari socialista té la paraula l'il·lustre senyor Carles Castillo. Gràcies, president. Anem a veure la proposta de resolució de la segona activitat. En primer lloc, jo crec que hem de reconèixer-nos a nosaltres mateixos que és el reconeixement d'un error o d'un fracàs la presentació d'aquesta proposta de resolució, perquè aquesta proposta de resolució sorgeix per cobrir un forat que no ha cobert la necessitat d'una llei a la que tots els grups parlamentaris ens vam comprometre concretament el 13 de juliol del 2015, fa avui més o menys un any i uns dies. Per tant, el primer que hem de dir és que la presentació d'aquesta proposta de resolució és el reconeixement d'un fracàs parlamentari, en certa manera. 2. Es tracta d'una proposta de resolució i no d'una llei, una proposta de llei, un avantprojecte de llei. No, és una proposta de resolució. I vull recordar, en el reglament del Parlament, la proposta de resolució serveixen per impulsar l'acció política i de govern i es poden adreçar al govern de la Generalitat o als ciutadans. Per tant, ho dic perquè una proposta de resolució no és un text normatiu, no té l'aspiració de que s'apliqui directament. Són una sèrie d'instruccions sota els paràmetres que la pròpia proposta de resolució marca. Per què dic això? Home, ho dic per la sensació que se'ns ha traslladat als que hem portat a terme, que proposem aquesta proposta de resolució, que es planteja com una certa irresponsabilitat. I jo vull dir, vostès ho saben, ho he dit alguna vegada, jo he governat, he estat a Tarragona de regidor de seguretat i soc conscient del que és governar i soc conscient del que significa governar i a vegades s'han de prendre decisions fotudes. Però aquesta proposta de resolució no entra en cap concreció de les que ens adverteix ni tan sols el dictamen de la Comissió Jurídica Assessora. No entra en cap concreció. Per tant, creiem que és una proposta perfectament aprovable i perfectament plausible, perquè cobreix, com dic, un forat per no haver complert amb un compromís de fer una llei de segona activitat que és necessari, sobretot, perquè el cos de Mossos d'Esquadra té un decret que la regula, sobretot a les policies locals i als bombers, però nosaltres creiem que caldria també una normativa que d'alguna manera homogeneitzés com a mínim aquests 3 cossos de seguretat. I per tant, creiem que s'ha de mantenir aquesta proposta de resolució per cobrir les situacions sobrevingudes de discapacitat mentre estem discutint el text de la llei.
Jo crec que en la llei sí que haurem de discutir moltíssimes coses i en profunditat, però la proposta de resolució, insisteixo, el que fa és donar unes instruccions al govern per buscar una solució a persones que tenen una discapacitat sobrevinguda, i això jo crec que està emparat per principi de no discriminació, principi d'igualtat, la Convenció de la ONU, el Síndic de Greuges i fins i tot, si m'ho permeten, el sentit comú. Parlava el company que m'ha precedit en la paraula de Ciutadans, parlava del patiment a posteriori, parlava del patiment d'una persona que té una discapacitat sobrevinguda, a vegades fins i tot fent el treball que li toca relacionat amb la seguretat de tots i de totes. Però imaginem-nos el missatge que llancem a aquestes persones a priori. És a dir, el missatge quan estan en una situació de risc de no actuar, perquè si s'arrisquen a actuar i prenen mal i tenen una discapacitat sobrevinguda, no se'ls tractarà, sota el meu punt de vista, de la manera que mereixen, sinó que se'ls abandonarà, entre cometes, amb una incapacitat que els reconeixerà l'Estat i no se'ls mantindrà la figura de funcionaris. Per tant, nosaltres creiem que és una PR necessària, que ve a cuento, insisteixo, que no hem estat capaços, tots plegats, reconeixem-ho, de tirar aquesta llei endavant i, per tant, creiem que hem de cobrir, mentre s'està tramitant aquesta llei, que també insisteixo, hem de discutir molt de les concrecions d'aquesta llei, però hem de cobrir aquestes situacions mentre aquesta llei està en tràmit, es discuteix i acaba estant en vigor i, per tant, sent aplicable a la realitat. Per tant, demanem als socialistes el vot a favor d'aquesta proposta de resolució en global. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Castillo. En nom del grup parlamentari de Catalunya Sí que es pot, té la paraula l'il·lustre senyor Joan Josep Nuet. Sí, gràcies, president. Nosaltres votarem a favor d'aquesta proposta de resolució. Els senyors Castel i Castillo ja s'han referit a un seguit d'arguments que jo vull reforçar. Són tres, bàsicament. En primer lloc, perquè hi ha un compromís polític de tots els grups parlamentaris al final de la passada legislatura. En segon lloc, perquè aquesta proposta de resolució l'únic que cobreix és un interregne entre aquell compromís polític i la tramitació d'un projecte de llei que sí el govern, d'alguna forma, s'ha compromès, de moment, a tramitar. Per tant, l'únic que estem fent en aquest moment és una iniciativa política de suport, d'iniciativa, podríem dir, a l'acció legislativa del govern perquè presenti en aquest Parlament de Catalunya un projecte de llei. I en tercer lloc, perquè aquest projecte de llei que en el seu moment presentarà el govern, llavors sí farem valdre l'informe de la Comissió Jurídica Assessora perquè sigui un projecte de llei que normativament sigui rigorós. No cal, de cap de les formes, que aquest informe s'apliqui a una proposta de resolució que és una iniciativa política, no és una llei. Per tant, quan discutim la llei, evidentment tindrem en compte totes les advertències que ens ha fet l'informe de la Comissió Jurídica i, per tant, sens dubte, farem un bon projecte de llei. Però, mentrestant, esperem que aquesta decisió d'avui, en el cas que finalment s'aprovi, impedeixi que el govern se n'oblidi, demori i, finalment, potser no presenti mai el projecte de llei de la segona activitat. Moltes gràcies, senyor Nuet. En nom del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya té la paraula l'il·lustre senyor Alberto Villagrasa. Sí, gracias, presidente. Bueno, aquí otros portavoces han comentado. Nosotros tenemos un mandato que es una herencia del mandato anterior y que tenemos que cumplir. Tenemos obligación moral y ética y política que cumplir. Es verdad que las proposiciones de resolución que se aprueban en comisión no tienen fuerza vinculante. Tienen fuerza política, fuerza moral, pero no tienen fuerza vinculante. Por lo tanto, lo decía el señor representante de Catalunya Sí que es pot, que el dictamen jurídico, que es un gran valor, se tendrá que aplicar a la hora de redactar la ley de segunda actividad. Lo importante que es de esta propuesta, el punto número 1. Eso es lo importante, que se haga o se tramite la ley de segunda actividad. Esa es la fuerza que tiene esta moción. El segundo punto, que tiene 3 puntos, al final habla pues, de forma transitoria que aquellas personas que están en una situación de incertidumbre, bueno, pues que no se les aparte. Si además, yo creo que decir muy claro que en la medida de lo posible y en sus capacidades puedan desarrollar una actividad parecida a la que están desarrollando, siempre y cuando se atienda a sus capacidades, de forma transitoria.
yo creo que no es muy difícil de entender. Yo no creo que sea muy difícil de entender esto. Por lo tanto, yo creo que tiene la fuerza que tiene. Lo importante es el primer punto, porque podemos hacer todas las disposiciones transitorias que queramos, pero si no hay ley, al final dejamos todo en un limbo jurídico que es la nada, y por lo tanto votaremos a favor, pero con la esperanza de que al final es eso, o sea, que esto sea una votación, que sea un puente a una posición final, que es la tramitación de la ley, que es lo que nos interesa a todos los grupos. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Villagrasa. En nom del grup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent, la paraula la senyora Mireia Vehí. Gràcies, president. A veure, hi ha hagut una mica de merder amb aquesta proposta de resolució, llavors, sí, no? Diguem-ho clar. Vull dir... Llavors, el tema és que el punt número 1 és l'imprescindible perquè s'ha de garantir que mentre no hi hagi l'aprovació d'una llei no es pugui discriminar a cap agent, a cap cos de seguretat. El que passa que des de la CUP Crida Constituent entenem que el punt número 2, per molt que l'aprovem, el govern no podrà aplicar-lo, per lògica, és a dir, la política parlamentària té això, que tu ets el legislatiu i l'executiu és un altre, llavors tu pots anar generant lleis que el govern pot o no fer. En aquest cas, nosaltres, tot i que també hem participat de la redacció i per tant demanem disculpes, però és cert que el govern això, amb el poc temps que hauria de tenir abans no s'obrís la ponència de llei per fer la llei específica, no tindrà temps de fer-ho. Per tant, nosaltres el que proposem és que votem tots el número 1 i que si Junts pel Sí fa una esmena del número 2 en la que planteja un termini màxim d'entrada i d'obertura de ponència de la llei, nosaltres ho votaríem a favor. En cas que no, ens abstindríem al segon punt, de tal manera que no hi votaríem en contra perquè entenem que és una cosa que s'ha de fer, però entenem que el que millor podria passar seria que des del grup que dona suport al govern ens proposessin una esmena en la que es comprometessin en una data concreta a tirar endavant la llei. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Vehí. En nom del grup parlamentari de Junts pel Sí té la paraula el senyor Lluís Guinó. Bé, el diputat de Ciutadans deia al principi que de vegades, a més de trobar-nos i de parlar, el que cal és prendre decisions. El que vull assegurar-li és que portem temps parlant d'això, ens hem reunit diferents vegades i em sembla que hem complert tots amb les nostres obligacions com a diputats, que és escoltar a la gent, ho hem fet diferents vegades, insisteixo, i a més s'ha portat aquesta qüestió en aquesta comissió. El que li plantejo, president, és el següent. Estem disposats a votar, com no podia ser d'altra manera, en el primer punt. Evidentment, defensem, com la resta de grups parlamentaris, que no es procedeixi ni es produeixi cap tipus de discriminació d'acord amb la Convenció dels Drets Humans de l'Organització Nacional de les Nacions Unides, però, en tot cas, el segon punt, la problemàtica que planteja des d'un punt de vista governamental o des d'un punt de vista fins i tot parlamentari és la següent, i és que predetermina el contingut d'una futura proposició de llei que nosaltres defensem també que es porti al Parlament de Catalunya en el següent període de sessions. Per tant, el compromís, tal com coincidia la diputada de la CUP, és que el govern en el proper període de sessions, que comença al setembre i acaba el 31 de desembre, porti al Parlament i, per tant, puguem tancar una proposició de llei de la segona activitat que, de fet, considerem des del nostre punt de vista que és necessària, que és justa i que és ètica i moralment responsable. Per tant, des de la nostra perspectiva, defensem dues coses. El primer punt, que si cal i s'ha de votar, demanem votació separada, que estem d'acord que no ha de sofrir cap funcionari cap mena de discriminació, però també defensem, d'acord amb l'informe que ha fet la Comissió Jurídica Assessora, que aquesta qüestió tracta d'un assumpte amb matisos personals molt importants, que té també conseqüències econòmiques greus i que podria afectar no només els cossos a qui es dirigeix la regulació, sinó també a funcionaris de cossos similars que en el decurs de la seva carrera es poguessin trobar en circumstàncies semblants o anàlogues. Entenem que cal una anàlisi de les situacions jurídiques individualitzades i amb un estudi molt rigorós, una anàlisi molt acurat i una llista en què es relacionin totes les possibles repercussions socials, econòmiques i pressupostàries i s'efectuï una correcta identificació de les disposicions que poden resultar-ne afectades. Per tant, entenem que el que necessita aquesta llei de la segona activitat és un encaix jurídic adequat
a la normativa vigent. Per tant, en definitiva, nosaltres votaríem a favor del primer punt perquè entenem que no s'ha de produir cap tipus de discriminació des de la perspectiva que hem comentat i, per altra banda, d'alguna manera assumim el ferm compromís del govern de portar a partir del setembre la proposició de llei que reguli de forma definitiva la segona activitat dels funcionaris, dels Mossos d'Esquadra, de la policia local i fins i tot d'altres funcionaris que havíem convingut amb altres portaveus parlamentaris que es podrien incorporar en aquesta proposta de regulació. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Guinó. Bé, doncs s'ha de sotmetre a votació la proposta de resolució, primer el punt 1 i després el punt 2. Per tant, vots a favor del punt 1 de la proposta de resolució. Queda aprovat el punt 1 per unanimitat de la comissió. Vots a favor del punt 2 de la proposta de resolució. Són 4, 6, 8, 9. 9 vots a favor de Ciutadans, de Partit Socialista, de Catalunya Sí que es pot i del Partit Popular. Vots en contra. Hi ha 10 vots en contra de Junts pel Sí, abstencions, hi ha una abstenció de la CUP Crida Constituent, per tant queda rebutjat el punt 2 de la proposta de resolució, queda aprovat només el punt 1 i amb aquest punt s'aixeca la sessió. Moltes gràcies.